A l'Esbarjo Verdi es van reunir tots aquells aficionats a les pel·lícules de zombis per gaudir del curtmetratge realitzat per Josep Serra i per Marc Barceló. Doncs sobre zombis, perquè és un búnquer antizombis. Si hagués estat un búnquer antinuclear, hauria estat un curtmetratge sobre bombes nuclears. Però un búnquer antizombi havia de ser de zombis. En surt un, ens hauria agradat que en sortissin molts més, però per una qüestió de pressupost i que maquillar uns zombis en moltes hores, només n'ha pogut sortir un. Però tot i així, també no s'ha disfet. Molt, la veritat és que sí. Nosaltres estem molt contents per la feina, ens hem organitzat molt bé i a la pregunta aquesta que dèieu de la idea de tenir tan a prop, tan properament, un búnquer antizombi real, nosaltres hem desenvolupat una història davant d'aquest escenari que se'ns ha posat davant. Qualsevol persona que vulgui veure el curtmetratge i no hagi pogut venir aquí a l'Esbarjo, el pot veure per Vimeo, buscant senzillament Búnquer Z. Podré veure el curtmetratge tantes vegades com vulgui. Primer de tot, es va passar el curtmetratge Búnquer Z, que tenia una duració de 16 minuts i 45 segons, però la bona realització d'aquest va fer que es passés molt ràpid. Un cop finalitzat el curtmetratge, es va passar un documental on s'explicaven les anècdotes de la creació del búnquer i els problemes que van tenir i que segueixen tenint. Un element del documental molt important va ser el toc d'humor, que el públic assistent ho va agrair. Finalment, es va donar una sorpresa al públic. Van passar la promo de Cardo Terror, que aquest any va a Científics Bojos. Tothom amb la mateixa passió pels zombis va poder passar una tarda de terror i humor.